quan reps una invitació d'Euskadi en català perfecte, estàs ben predisposat a acceptar la invitació. I com que el tema de la conducta lingüística, els hàbits lingüístics i com canviar-los m'interessava molt, no vaig dubtar a acceptar aquesta invitació. Udal Top no coneixia, per mi va ser la primera experiència i em va sorprendre molt agradablement perquè dona l'ocasió a moltes dotzenes d'especialistes que en general treballen per separat, individualment, de reunir-se i de posar en comú les seves experiències en moltes ocasions molt riques. I per tant, la possibilitat de poder contribuir alguna cosa en aquesta trobada vaig trobar un gran repte i una gran responsabilitat. A Catalunya hi ha experiències semblants, però és molt més fàcil en el sentit que hi ha xarxes organitzades de serveis lingüístics. Per exemple, els serveis lingüístics de les universitats es reuneixen sovint i més propers als serveis lingüístics d'Udal Top, a Catalunya hi ha el Consorci per la Normalització Lingüística, estic segur que molts tècnics de serveis lingüístics municipals coneixen Euskadi, i el Consorci per la Normalització també fa trobades d'aquesta mena en què poden compartir experiències i fer una adequació, una posada en comú de la feina que fan dia a dia. L'experiència en si, tot i no poder seguir la resta de les intervencions, em va impactar molt l'entusiasme, la dedicació, la fe, diríem, dels assistents en tot el que es desenvolupava al llarg de les jornades. I això em sembla que és tan important. Quan treballem sols, una persona o una comunitat lingüística, el fet de saber que un altre està fent el mateix, fins i tot està tenint els mateixos problemes, això ajuda molt, anima molt a dir, estem en la bona línia, podem treballar junts i podem segurament superar molts dels reptes que treballant sol potser trobaríem que no es podien fer.